Ei, Joan! Hola, Manel, què tal? Tot bé? Molt bé, gràcies. La veritat és que no em puc queixar. He trobat feina. De debò? Que bé! Felicitats, home! I de què és la feina? De flequer, en una fleca nova que han obert al centre. I t'agrada fer de flequer? Doncs sí, m'agrada molt. Me n'alegro molt per tu. Bé, t'haig de deixar, que faig tard al metge. D'acord, no t'entretinc més. Que tinguis un bon dia, Joan. Tu també, Manel. Cuida't molt. Adeu. Adeu-siau.